En realitat, jo treballava, estava a la Mister K, que era editorial Los Jueves, que era una revista per nanos, i jo estava molt content i estava fent pàgines allà, sortia, no sé si en aquella època sortia un cada mes o... no ho tinc clar. El cas és que em va enviar un e-mail al Zidru, que viu aquí a Màlaga i comprava la revista pels seus fills, es va posar en contacte amb mi perquè li agradava la meva feina, a mi hi ha uns quants més de la revista, i arrel de la primera trobada ens vam entendre de seguida, vam coincidir ràpidament en el que volíem fer tots dos, i ella va veure una part de la meva feina que no sortia a la revista, que era més adult, que aquí és una mica el que estem publicant ara, i tot va ser molt fluid. Arrel d'allà, ell tenia els contactes al mercat franco-belga, coneixia alguns editors, tenia la seva feina col·locada ja a algunes editorials, i tot va fluir una mica més cap aquí. M'envia un guió completament tancat, escrit de la primera pàgina fins a l'última, vinyeta per vinyeta, i jo a vegades li faig cas i a vegades no, però no, és una relació molt, molt, molt dúctil. Dins del guió, ell entén que el dibuixant ha de fer canvis segons la seva visió de les coses, o no canviaré mai cap frase, perquè per mi és un dialoguista excepcional, però alguna imatge o alguna cosa de planificació de vinyeta o pàgina sí que ho canvio, i sempre li ensenyo la meva feina i normalment li agrada i aleshores tirem endavant. Vam fer tres històries curtes. En realitat vaig fer una història curta per Espirú, una història de dues pàgines, i arrel d'aquí ja vam acordar fer la Via el Dam, que aquí s'ha publicat amb l'Anciana, i van ser tres històries, i arrel d'això la gent ho va anar veient i vam presentar un projecte a Dargó i li va agradar molt i el van agafar, que va ser l'idea final. En el futur, qui sap, evidentment, el que està clar. A mi m'agrada molt escriure, però el que tinc molt clar és que dibuixaré sempre guions que estiguin en alçada dels guionistes amb qui ja he treballat. No? Ara, si jo escriu alguna cosa tan bona com el que fa el Zidru, és molt difícil, no? Aleshores hauré de tindre molt temps per escriure i tal. No m'escarto en absolut, de fet és un dels meus objectius, però tot arribarà i a més, vull dir, a mesura que vagi tenint projectes damunt la taula que m'interessin, no m'importa gens fer només la part de dibuix, al contrari. Ara mateix el 95% de la feina és còmic, perquè m'agrada molt, perquè tinc la taula plena de feina, perquè vaig enrederit amb els projectes i perquè és el que m'aporta més a nivell personal. Si m'arriba alguna cosa que m'interessa, puntual o així, l'agafo, depèn de com vingui, però no busco res de fer-ho. Jo m'he dedicat quasi exclusivament als còmics i és a el que vaig dirigit. Home, han sortit les tres a la vegada per coincidències editorials, però he trigat molt a fer tot això, eh? El Lidi va ser una producció bastant llarga, l'Anciana, entre que vam muntar les històries i hem trobat altres dibuixants, també va costar una miqueta, i a Barcelona ATM es va anar coent mentrestant, i en realitat les dues històries curtes que tinc van ser poc temps. Vull dir, cosa que tot ha coincidit que ha sortit al final del 2010, principis del 2011, i ara hi ha un quart, que és el Revolution Complex, que també tinc una historieta petita, i ha coincidit en el temps, i sí, sembla que sigui un autor superprolífic, però en realitat no tant, no tant. De fet, encara no ho sembla, no, o sigui, està lligat, tot, o sigui, té una relació directa una cosa amb l'altra, en realitat. Aquest llibre d'històries curtes, que és l'Anciana, va néixer en el seu moment, en la conversa que quan vaig conèixer el Zidru, vam prendre una Coca-Cola al Saló del Còmic, amb un soroll ambiental esfereïdor, però va néixer així. Jo li vaig dir que me l'interessava amb històries curtes, ell va dir que tenia raó, que havia desaparegut del mercat el llibre d'històries curtes i que ell tenia molt de material que es podia fer alguna cosa interessant, i vam proposar aquest llibre a l'editor, i l'editor de Dupuis es va engrescar de seguida, no? Aleshores, va ser l'editor de Dupuis que va proposar fer un llibre amb diferents autors dibuixants, perquè en principi la idea era que ho fes jo sol, i va ser una molt bona idea. Hi havia algun exemple al mercat franco-belga de col·lectius així, però aquest va ser com un llibre que, a més, tot just sortia, allà va tindre com molt... Òbviament és un llibre minoritari, són històries curtes, per públic adult, vull dir, no serà un superventes mai, però va tindre anomenada entre els autors, editorials i un públic bastant... més del que s'esperaven, diguéssim, no? I a veure que funcionava tant, els propis autors que estàvem dins vam dir, hosti, però això és un filon, no? Això, aquesta via es pot explotar. Coincideix que aquí a Barcelona érem un grup d'amics que molts van viure el procés des de dins, no? Perquè vam estar buscant dibuixants i tal. I una mica la idea de fer un col·lectiu és que quasi va néixer a la dada de que tot plegat ja estava allà dins l'imaginari, no? I arrel de l'Anciana i després de la Barcelona ATM va vindre el Revolution Complex, que va néixer quasi com per seguint l'estela del Barcelona ATM, que veia sortir l'experiència molt positiva, i el Revolution Complex va sortir amb un tema molt concret, que és el tema del 15M, però va néixer una mica com igual. Crec que és una possibilitat, és a dir, de fet, hi ha molta gent jove que ha començat debutant amb aquesta història curta, no? Aquesta o l'altra. Jo mateix he pogut escriure com feia temps que no feia, i bé, explotar una part de guió que potser no és tan típica, no? Que és més de diàleg teatral i coses així.
crec que és una possibilitat. L'editorial s'ha d'engrescar a publicar-lo i, òbviament, s'ha de buscar temes que el públic li agradi llegir, perquè no és per fer un llibre per fer un llibre. La idea és que el llibre agradi i que arribi al públic, no? Per tant, trobar temes que al públic li interessi llegir, jo crec que sí, que és una possibilitat. Tot canvia molt de pressa. Està clar que, o sigui, estem obligats a sobreviure tots junts. Internet, els autors, les editorials, estem obligats a sobreviure junts. Les editorials han de cedir part de la seva força, perquè si no es quedaran sense autors. Un autor sol que fa un còmic sol a casa i ven per internet, de moment no sé si és capaç de fer un àlbum espectacular, perquè és molta feina i necessites una producció darrere. Es n'hi ha de trobar un equilibri, m'agrada pensar que sí. Jo no sé què faria si hagués de començar ara. Jo en aquell moment l'únic que hi havia que tingués molt a mà, que jo soc de Barcelona, i vaig a buscar les revistes eròtiques, que era el que es publicaven còmics així més habitualment, i vaig entrar bastant fàcil. Jo la meva cantera va ser, a part de l'escola, evidentment, allò, pica pedra, vaig començar, les meves 100 primeres pàgines van ser eròtiques. Què faria ara? Conec molta gent que comença el seu primer àlbum ja és per mercat franco-belga o per Estats Units, cosa que abans era com una cosa miraculosa, no? I ara és bastant habitual. Per tant, potser, no sé, va canviant tot, ens anem adaptant a el que hi ha. Sempre, per mi, el més important és que hi hagi bones històries i que hi hagi ganes de comunicar. Aleshores, ràpidament la gent es posa d'acord. Editorials, autors i públic, si la història és bona, es posen d'acord. Si la història és minoritària i no agrada quasi ningú, probablement no trobi mai ningú ni en paper ni en digital. Veurem com està el futur. Tot és més democràtic, sembla que tot és més fàcil d'arribar, perquè abans una editorial publicava en tapa dura, era molt pressupost, cada àlbum s'havia de pensar molt. Ara qualsevol pot fer unes pàgines per internet, penjar-les i demostrar el que sap fer, no?, a una editorial gran. A veure, sembla que sigui més fàcil arribar i també hi ha editorials que comencen a pagar menys, però també es publiquen més coses. Tot està canviant molt de pressa, no m'atreveixo a fer cap vaticini.